A l'Institut del Teatre hi vaig conèixer gent molt interessant. L'Alfred Casas, l'Ester Prim, la Marta Balaguer, tanta altra gent que em deixo i que lamento en aquell moment no dir. Però soc fatal pels noms, això és una altra de les meves característiques. No m'oblido de cap text, però m'oblido de tots els noms de les persones que conec i que estimo, o de quasi bé tots. Però el que sí que em va servir a l'institut, que crec que és per al que serveixen les institucions escolars, era per estimular les ganes de fer coses. Amb en Joan Andreu Bellver encara ens uneix una amistat, jo diria que força cordial, i amb la Julieta, la seva companya de tota la vida. Amb en Josep Maria Carbonell, malauradament desaparegut ja fa molts anys, m'unia jo crec que una gran amistat, almenys jo així ho interpretava, i un gran respecte. Ens estimàvem, ens apreciàvem personal, políticament i professionalment. I vaig aprendre moltes coses, de tots dos i de tota la gent que hi havia per allà, i de l'altra gent de l'institut, del senyor Alba, que era la tracista oficial de l'institut. Vaig aprendre a clavar claus o a embarillar un decorat, una cosa que jo havia vist de petit. El meu pare i el meu avi havien treballat com a tècnics al Liceu durant molts anys, com a il·luminadors, i el Liceu per mi havia estat una mena de pati, d'escola, per dir-ho així, dels diumenges a la tarda. M'havia vist els segons i tercers actes de quasi bé totes les òperes i ballets. Potser per això em segueix agradant aquesta cosa de l'òpera i el ballet. Tot això em porta a pensar que el verí del teatre, com deia aquell autor, doncs corre per les venes de la gent que d'alguna manera n'hem estat picats per aquesta bèstia terrible que es diu Thalia. Jo no concebeixo la meva vida sense teatre de titelles, teatre d'objectes, i quan parlo de titelles estic parlant de qualsevol cosa que puguem fer bellugar, des d'unes simples ulleres a un ninot absolutament perfecte, des d'una capsa de llumins a un mocador o la marioneta més difícil de construir i de fer anar. D'entrada també us dic que jo de marionetista de fil no en soc. Em fa massa por això d'embolicar-me amb els fils. Ja m'embolico amb altres coses i no cal que m'emboliqui amb els fils a més. El que sí que m'encanta és imaginar, és somiar i és intentar posar en escena aquests somnis i aquestes imaginacions. I sempre, això sí, intentant aportar valors. Valors que no sempre han de ser políticament correctíssims, però que sí que han de ser, com a mínim, crec jo, amb una certa obligació per la gent que ens enfilem als escenaris i que a sobre de tant en tant cobrem per fer-ho, doncs valors positius, valors que facin a créixer a la persona i a la societat. I és per això que els meus espectacles tenen aquest tint, aquesta empremta, aquesta pàtina, que algú ha criticat i bé, hi tenen tot el dret de fer-ho, però que jo m'hi sento molt confortable. I estar confortable a la vida és una gran cosa, és un bon sofà, i els sofàs són molt còmodes i molt viciosos. El meu pas per l'escola de titelles de l'Institut del Teatre de la Diputació de Barcelona, el nom és llarg, però ja que el té, doncs li donem, em va servir per molt, per conèixer gent molt interessant, en Joan Andreu Bellver i en Josep Maria Carbonell, d'entrada, que eren els professors. Resulta que jo, amb aquests dos, ja els coneixia. Els coneixia d'un curset que havíem fet en el món de l'escoltisme, en el qual jo hi vaig estar-hi vinculat des de molt jovenet, als 6-7 anys fins als 18, quasi bé 19, doncs en un d'aquests cursos de formació van aparèixer allà dos paios amb uns titelles preciosos, meravellosos, fets de roba encolada, amb fils, amb tiges, i que per mi em van representar una cosa absolutament novedosa. Jo havia vist els titelles típics que veiem els nens i nenes d'aquesta ciutat i d'aquest país quan jo tenia pocs anys, som del 54, i veia titelles a Can Jorba, els dijous a la tarda, que em sembla que ho feien la família Anglès, i els diumenges al matí al Turó Park, que ho feien una gent que després va resultar que som companys i col·legues i molt bons amics, titelles Bavi, als quals els hi dec moltes coses, entre d'altres que em deixin de tant en tant al seu apartament per anar a passar un parell de dies a la Costa Brava, el qual no està gens malament, i va molt bé per l'esperit i pel cos.
Jo a l'escola de Titelles em vaig passar 3 anys com a alumne i després 2 anys que van solapar-se amb l'últim i un altre posterior com a ajudant. Jo era mestre d'escola i vaig decidir ser titellaire, en un curs només. I ho vaig plantejar així a l'escola i ho vaig plantejar així a l'Institut del Teatre i aleshores va ser quan en Josep Maria i en Joan Andreu em van proposar que els donés un cop de mà amb la gent que entrava nova, la gent de primer, que dèiem. Al acabar aquest primer curs d'ajudant va resultar que paral·lelament a l'escola de Titelles funcionava el taller de marionetes del senyor Tozer. Harry Vernon Tozer ha estat per dir-ho d'alguna manera, el pare de les marionetes, dels titelles de fil de casa nostra. El senyor Tozer era un britànic, amb el sentit més britànic de la paraula, que necessitava un ajudant perquè el seu l'havia acomiadat per desavenences i algunes discrepàncies que ara no venen al cas. Se'm va proposar que jo fes d'ajudant del senyor Tozer amb una idea, jo crec, més o menys dita o solapada, de que a la llarga hi hagués com un lligam entre l'escola de Titelles i el taller de marionetes del Tozer, que compartien pis però no compartien gairebé res més. Eren dos estils de treball molt diferents, dos filosofies de vida i de funcionament diferents, i això portava a que hi hagués un treball en paral·lel, una vida en paral·lel, però com el veí del pis del costat, que dius hola i adeu i poca cosa més. Treballar amb el senyor Tozer per mi va ser molt dur, vaig aguantar un curs. I no perquè l'home fos una mala persona, però jo sóc molt anàrquic, m'agrada treballar a batzegades, amb molts rampells, em pesa més la rauxa que el seny. I el senyor Harry Vernon Tozer era britànic fins al moll de l'os. A la tarda, a 5:15, puntualment, es parava i es prenia el te amb un parell de galetes maries. I això, que d'entrada feia certa gràcia, denotava com era aquell home. Em vaig aprendre moltes de coses d'ell, els noms de les eines en català. Els tenia absolutament inventariats en el seu panell d'eines, en català i en castellà i dibuixades. Encara ara, els meus tallers, els que he anat tenint, les eines no estan rotulades, perquè ja sé el que és un martell o una gúbia, però sí que estan dibuixades, perquè les coses, malgrat jo sigui poc endreçat, crec que si tenen un lloc és millor que no pas que no el tinguin. Deia que vaig durar un any, que vaig aprendre coses i que m'hi vaig empipar una mica, i ell suposo que amb mi també, però com que tots dos fèiem gala d'un cert britanisme, ens vam acomiadar amb molt bones maneres. De fet, fins que va morir, hi vaig mantenir una certa relació, jo diria que com a mínim formalment cordial. Amb en Joan Andreu Bellver el vaig conèixer abans que res per les planes del Cavall Fort. Ell és dibuixant i va crear una sèrie que es deia La colla dels botzinaires, perquè tenien com a emblema una botzina molt grossa. La meva colla d'amics lligats al món de l'escoltisme, que també van intentar tirar endavant una altra mena de grup de música i en el qual jo també vaig aparèixer per allà per tocar la pandereta, cantar que no ho feia gaire bé, ens vam emmirallar una mica amb aquells personatges i d'alguna manera els imitàvem o els hi fèiem homenatges, que es diria avui en dia. Vaig descobrir Joan Andreu, o el vaig redescobrir allà primer com a dibuixant a les planes de Cavall Fort i en acabat com a mestre a l'Institut del Teatre. I al seu costat vaig descobrir en Josep Maria Carbonell. En Josep Maria Carbonell era un home compromès políticament, era un home sensible, delicat, molt artista, que t'arribava molt endins. En Joan Andreu, d'alguna manera, teníem bona amistat, però no teníem amistat més enllà de l'institut, més enllà, diguem-ho, de la feina. Amb en Carbonell sí, amb en Carbonell sopàvem plegats i fèiem algunes copes quan ens venia de gust. Els meus millors gin tònics d'aquella època els vaig prendre amb ell. Ara en segueixo prenent de molt bons amb altra gent i em venen molt de gust. En Joan Andreu i en Josep Maria van fer una cosa per mi important, i és tirar endavant un projecte que ningú més que ells creien. Ni l'institut estava massa convençut de tirar l'escola amb Titelles, ni el món en general, i menys el de la cultureta, entenien què carai era això d'uns ninots que, com a molt, en deien putxinelis.